Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de dilluns, matí de represa del fil de l'actualitat informativa en aquest programa que aborda, com sempre, el pols informatiu de la jornada. Després d'aquest parèntesi d'un parell de setmanes a causa de les vacances de Nadal i Reis, avui és el temps per parlar de l'inici de la represa del curs polític amb un diputat per Tarragona al Parlament de Catalunya, Rubén Viñuales. Rubén Viñuales, molt bon dia. Molt bon dia. Ara fa un any Rubén Viñuales deixava Ciutadans, dimitia com a regidor de l'Ajuntament de Tarragona i passava a les files del Partit dels Socialistes de Catalunya. De fet, el van nomenar número 2 en la llista al Parlament. En aquelles eleccions que recordareu es van fer el 14 de febrer de l'any passat. Va sortir diputat, així que porta, doncs això, 10 mesos, 11 mesos pràcticament com a diputat al Parlament. Avui, 10 de gener del 2022, un any després d'aquell terratrèmol polític, quan va deixar Ciutadans i es va passar al Partit dels Socialistes, l'hem convidat al programa per valorar el moment polític actual. Senyor Viñuales, en fi, vist ara, amb la perspectiva, aquella decisió que va prendre, suposo que no se'n penedeix gens. No, la veritat que no gens. Mira, la meva mare em pregunta, no?, a vegades, què, com estàs, no?, amb els socialistes, i li dic que feliç, la veritat. L'adjectiu més idoni seria feliç. Feliç per la rebuda, feliç per sentir-me útil per Tarragona i per Catalunya i humilment fer tot allò que pugui per millorar la vida de les persones, que al final la política es tracta d'això. La veritat, molt content de la decisió. El seu antic partit, i ara de seguida parlarem del PSC, però el seu antic partit està en vies de desaparició? Mira... I vostè ja ho va veure fa un any? No, jo vaig marxar abans, però també li dic una cosa, no he parlat gens de Ciutadans durant tot aquest any, no ho faré ara tampoc i encara menys malament. Als Ciutadans hi ha persones molt bones, persones honrades, persones honestes, que els desitjo el millor. No sé què passarà amb Ciutadans com a partit, jo només haig de pensar en el PSC, no?, i en millorar la vida de tothom, independentment de que ens voti o no, però ja li dic, no he parlat de Ciutadans durant aquest any, tampoc ho faré ara. En aquest any, 2021, realment ha estat intens perquè... En fi, vostè es va presentar com a número 2 en les llistes per Tarragona pel PSC, va sortir diputat. De fet, els socialistes, recordem, van guanyar les eleccions el 14 de febrer, però no van poder formar govern amb Salvador i al capdavant. Tenim un govern independentista a Catalunya i vostè com a diputat, per cert, com a conseller de Justícia en el govern alternatiu que va formar Salvador Illa. Què tal? Quin balanç personal i polític fa d'aquest any com a diputat a la Cambra Legislativa? Bueno, és un món molt diferent al Parlament, òbviament. Jo sóc un animal municipalista, jo m'he criat al fang, no?, de la política, que per mi és la meravella, no?, del món, que és el municipalisme, i pel PSC també. Però la veritat que el Parlament és un món molt diferent. Al final és un producte més eteri, més metafísic, però també és útil, òbviament, no? La veritat és que hem viscut aquests mesos en primera persona quina és la situació que estem vivint a Catalunya a nivell polític. És un desgavell, la veritat. Veiem com la CUP, que ha nomenat president el senyor Aragonès, a la vegada no li prou els pressupostos, els comuns sempre venen al rescate dels pressupostos. Si et fixes, normalment és la CUP nomena el president i els comuns els hi aproven pressupostos, no? Clar, al final, en una època com aquesta, en la que després de la pandèmia, o encara estem en pandèmia, necessitem una recuperació econòmica, social, no deixar ningú enrere, i veiem que hi ha aquesta manca de lideratge, d'intentar fins i tot fer una mà estesa. Nosaltres ens vam oferir una i mil vegades els pressupostos per part del nostre president, del Salvador, el senyor Aragonès. I era un oferiment sincer. Creiem que hem d'acabar amb això de les dues Catalunyes. Un primer pas seria, òbviament, parlar de pressupostos, l'eina més important que tenim al Parlament de Catalunya, i no ho vam voler. Al final és una cosa inèdita, aquest cordó sanitari a la socialdemocràcia, això és inèdit a tota Europa, i aquí a Catalunya ho estem patint, no? Però, bueno, nosaltres continuarem, no? I respecte a lo del govern alternatiu... Això serveix d'alguna cosa, senyor Viñuales? Sí, de què? Per fer-nos treballar, i molt. La veritat, ens fa treballar, i molt. Perquè això és una còpia d'un sistema anglosaxó, no?, que va ser útil. Maragall també ho va utilitzar i va tenir fruit. Al final, primer de tot,
content, no?, de que em nomenés a mi conseller alternatiu de justícia, que òbviament no és ni molt menys ser conseller de veritat, però sí que és veritat que et fixa uns criteris, et fixa un cronograma. Ara farem aquesta setmana, per exemple, a Platja d'Aro, una reunió més del govern alternatiu. Nosaltres hem de calendaritzar la feina que farem, quins projectes fem, ja hem presentat moltíssims, ens pategem Catalunya, cadascú en la seva àrea, i crec que sí, crec que és útil, que és pertinent, i a més ens dona també una vocació de govern, de que volem ser alternativa de veritat, que volem arribar a governar Catalunya, no? I en aquest cas amb el Salvador com a president. Doncs ja que és conseller de Justícia del govern alternatiu, li pregunto per un tema judicial de màxima actualitat, no d'ara, sinó de fa anys, a Tarragona. El front judicial ha d'anar a Tabacalera? Per mi sí. Claríssimament, sí. Sí, i mil vegades sí. Per què? Perquè li donaré molts motius. El primer de tot és perquè tenim un greuge comparatiu. Tarragona és l'única capital catalana que no té una ciutat de la justícia. Estem pagant 1.200.000 euros en lloguers actualment de les dependències judicials a Tarragona. 1.200.000 euros a l'any. Només per això ja podríem amortitzar molt ràpid. És una gincama per la gent, pels operadors jurídics, pels ciutadans. No és digne. A més, tenim Tabacalera, que a Tabacalera el que ens permet és fer-ho per mòduls. És a dir, primer que recuperaríem un espai històric, singular, de la nostra ciutat. No caldria que fos una inversió directa dels 60 o 70 milions d'euros que pot costar. Podríem fer-ho per fases. És a dir, per exemple, portem ara Fiscalia i els jutjats d'instrucció 1 a 4. Ho invento, no? I aquest any posem tants diners. L'any que ve posem tant. Però ja podem obrir aquest espai a la ciutadania. Sense oblidar que, a més, caldria una actuació urbanística, en aquest cas a l'Avinguda de la Independència, que és el carrer que passa just per davant, per fer-ho una avinguda. Òbviament, hi ha alguns elements que ara ja s'expropien per fi. Hauríem de ser la gran entrada de Tarragona, que quan tu arribis, tu vegis la façana il·luminada de l'antiga Tabacalera amb una avinguda que coneixi amb el Serrallo. És a dir, ha de ser digna per una ciutat com la nostra i sobretot també pels operadors jurídics, com et deia, i per la gent. Hi ha altres opcions. Nosaltres vam fer una pregunta per escrit a la Conselleria de Justícia preguntant que quan decidirien la ubicació de la ciutat de la justícia a Tarragona. Ens van dir que abans del 31 de desembre de 2021. I a dia d'avui encara no sabem res. Òbviament, presentarem aquesta setmana una pregunta formal dient, escolti, vostè va dir per escrit que tindria una resposta abans d'acabar l'any passat i encara no sabem res. Crec que Tarragona té unes certes o uns certs greuges comparatius que es donen massa sovint i que hem de, entre tots, pal·liar. I jo crec que en el tema de la justícia és un tema, encara que sembli redundant, de justícia. Però en el tema de Tabacalera, aleshores, vostè descartaria que ja en el futur hi hagués el Museu Nacional Arqueològic? O creu que són compatibles les dues coses? El pla funcional que hi ha, actualment redactat, necessita d'unes inversions que difícilment arribaran. Jo li sóc sincer, com sempre. Jo crec que hem de ser pragmàtics. En aquesta ciutat hem perdut masses oportunitats, masses trens, per intentar fer el que jo volia, tot i saber que no era plausible. I això crec que s'ha d'acabar. Hem de ser pràctics. No significa que no hagi d'anar al museu, ni molt menys. I li diu un friqui de la història del patrimoni com jo, que sóc, bueno, és el que em fa més feliç de l'univers, no?, després de les meves filles. Però sóc conscient de que 70 milions d'euros que preveu el pla funcional que requereix la inversió del museu, pues és complicat a dia d'avui. I mentrestant anem fent les oficines judicials. Crec que hi ha espai. Hi pot haver espai. Però no seria caure en un error antic de fer un edifici amb poti-poti de funcions? No, perquè no al final, no, digue'm un edifici amb poti-poti. Bueno, la plaça Imperial Tàrraco, no? Edifici municipal. L'únic. Què més? Però bueno, té un ús. Què li agradaria? Que no tingués cap ús? A veure, les preguntes les faig jo en tot cas. Té vostè raó, és una pregunta retòrica. No, exacte, és una pregunta retòrica, no? Al final, crec, sincerament, que com a mínim té un ús. Mm-hmm. Per tant, vostè creu que el Fòrum Judicial ha d'anar a Tabacalera? Totalment. Que, de fet, sembla que és la posició última, no?, que ha expressat la Conselleria de Justícia. No ho sabem. Jo, quan pregunto de manera reiterativa aquesta qüestió, a vegades van variant. Li torno a dir, van dir per escrit que abans d'acabar l'any passat tindrien decidida la ubicació. Averiguem, no? Esbrinem a veure quan serà. I un altre tema de justícia, que és competència de la Generalitat i, per tant, del Parlament de Catalunya, el centre penitenciari obert, el nou, s'està acabant, segurament s'acabarà aquest any, amb els terrenys de l'antiga presó. Bueno, amb els terrenys de l'antiga presó hi ha una qüestió. És que el POUM,
que estava en vigor ja no està, per tant tenim ara actualment el POM del 95. El POM del 95 preveu que sigui equipament i zona verda. Per tant, si la Generalitat el que vol, la Conselleria de Justícia, és fer pisos per vendre-ho, hi hauria d'haver algun tipus de modificació urbanística dels usos. I vostè què pensa? Jo el que penso, li agradaria que hi hagués? Jo li dic, el que no acceptaré mai és que ens condicionin la ciutat de la justícia a la venda de patrimoni, perquè no ho han fet enlloc. No ho han fet enlloc que ens condicionin la venda de patrimoni a fer la ciutat de la justícia. Per què nosaltres sí que hem d'estar condicionats? Fent el semblor un xantatge. No, escolti, vostè ha d'invertir en això. Si a més vol treure diners d'aquell terreny o vol fer alguna cosa, que ho faci. Però que no condicionin la venda d'aquells terrenys a la nova ciutat de la justícia a Tarragona. M'assembla injust i m'assembla, a més, poc digne de pensar que la justícia no és només una consumidora de recursos, sinó una generadora de riquesa, perquè genera pau social. I què és una societat democràtica sense pau social? Què és? És l'autotutela. És jo sóc més fort que tu, m'imposo a tu. La justícia és l'única manera, la justícia, de que el dèbil es pugui enfrontar al més fort. El centre penitenciari obert, pel qual li preguntava, és una de les inversions previstes aquest 2022 pel govern de la Generalitat, en clau precisament pressupostària i en clau tarragonina estrictament. Com valora aquests pressupostos? Bueno, pues ja poca cosa. Per aquí l'única inversió que seria interessant serien els 17 milions que hi ha per l'Hospital Joan 23. No oblidem que hem tingut aquí consellers de salut de tot tipus que han promès sempre el mateix, i ara sembla que potser hi haurà aquesta inversió, no? Per la resta, la veritat, trobem a faltar... Nosaltres no tenim un percentatge d'inversió que sigui correlatiu a la nostra capacitat econòmica, a la nostra producció del PIB, no? A Catalunya. Crec que això també és un altre greuge. A més, hem de pensar una mica més en gran. Tenim uns reptes a nivell, per exemple, energètic, que Catalunya no està fent els deures. La transició ecològica a nosaltres ens afecta especialment a les comarques tarragonines, perquè nosaltres no només tenim el repte de tots, no?, a nivell mediambiental, sinó que tenim també la indústria. És a dir, si nosaltres no tenim energies renovables, no podem tenir, per exemple, hidrogen verd. Si no tenim hidrogen verd, és molt probable que no hi hagi futur a la indústria tarragonina. Si no hi ha futur a la indústria tarragonina, no tenim futur com a ciutat. Tarragona, abans de l'arribada de la indústria, era un poble. Podem ser Detroit. El que va passar amb els vehicles, no?, amb la indústria automobilística, ens pot passar a nosaltres amb la indústria química i petroquímica. El que hem de fer és avançar i ajudar. Si no s'ha fet més que un molí de vent en 10 anys a Catalunya, i estem a la cua de tot Espanya en l'instal·lació de renovables, exactament com volem fer hidrogen verd? Vostè vol més energia eòlica a les comarques de Tarragona? A tot arreu, a tota Catalunya. Uh-huh. A tota Catalunya. S'ha fet la llum. S'ha fet la llum. Estàvem parlant de molins de vent. I d'energia, vist que una casualitat. Tots hem de compartir. Però sap vostè que això provoca molt malestar en diverses comarques d'aquest territori? Bueno, el problema que hi ha és que si no generem energia nosaltres, l'haurem de portar. Si l'hem de portar de l'Aragó i dels Monegros, el que passarà és que haurem de tenir unes línies de molta alta tensió creuant tot el nostre territori. Això és el que volem, exactament, o volem ser autosuficients? Fins i tot li dic més. Els partits independentistes sempre diuen que volen ser un país, no? Però si vols ser un país hauràs de tenir una cosa molt important, que és ser autosuficient energèticament. Però res del que estan fent és per fer-ho. Aquí tenim sol, tenim vent, tenim aigua. I hem de comprar... No li vull donar aquesta dada de manera errònia, però aproximadament hi ha uns 10.000 milions d'euros de factura d'energia que comprem cada any. Això ens ho podríem estalviar. Fixi's vostè fins a quin punt podríem estalviar i invertir en altres coses. Fins i tot arribar a ser una potència en generació d'energia renovable. Clar, Catalunya amb això, doncs, què vol que li digui? És un tema per nosaltres, per Tarragona sobretot, essencial, perquè posant plaques fotovoltaiques a tots els teulats, totes les teulades de les cases de Catalunya, no arribaríem a poder generar l'energia que es necessita per la indústria. I sembla que sempre som els grans oblidats i em preocupa profundament. Mm-hmm. Li preguntava pels pressupostos de la Generalitat, que ja estan aprovats i que ja estan en marxa. Vostè, ja ho deia, els socialistes es van oferir en nombroses ocasions al govern de Pere Aragonès per pactar aquests pressupostos. En canvi, no ho han fet en el cas de l'Ajuntament de Tarragona. No s'han ofert.
o no han volgut negociar directament amb el govern de Pau Ricomà. Tenim un ajuntament sense pressupostos municipals. Vostè, que ara s'ho mira una mica des de la barrera, però que evidentment viu el dia a dia de la política tarragonina, com ho valora? Bueno, haig de discrepar amb vostè. Jo crec que sí que s'ha ofert el PSC, el grup municipal. I tant que ho va fer. No només es va oferir, va fer un decàleg. Va fer un document absolutament plausible, realitzable, acceptable per part de l'equip de govern, amb unes inversions transversals, que no eren ni molt menys partidistes, és un tema de ciutat. Es va presentar i van fer cas omís. I ara, curiosament, el que diu el senyor Ricomà i el seu equip és que és el PSC el que no ha volgut negociar. De veritat, haig de riure si no fos tan seriós. Es va oferir, va presentar un decàleg, estava a la seva mà fer-ho, el que passa que ja tenien un preacord per un mercadeig a Barcelona, de canvi, els comuns aproven pressupostos al senyor Aragonès, Esquerra Republicana de Generalitat, llavors Esquerra, els comuns també li demanen que s'aprovin els de Barcelona, a la vegada Esquerra li diu, vale, jo t'aprovo els de Barcelona, però m'has d'aprovar els de Lleida i els de Tarragona, i aquest mercadeig fenici és el que tenien fet, no? Què passa? El senyor Ricomà, que mai té un pla B, sempre fa planar com si fos un torete, i va allà, va dir, ja ho tinc tot engestit. Què passa? Que la senyora Carla Aguilar, a la comissió informativa, vota que no. En contra del criteri del seu partit. I llavors ja, llavors sí que vull parlar amb el PSC. O sigui, nosaltres ja ens vam oferir. Què succeeix? Acte seguit. Que la CUP surt dient que és el partit dels corruptes, que bueno, que pim, que pam. I és part del govern. És a dir, això em recorda molt l'aeroport, l'ampliació de l'aeroport del Prat, que ni entre els socis de govern s'aclareixen. Pues, si vostès se volen aclarir, parlem-ne, pues que no estan ni entre ells clars. Per tant, no, sí que es va oferir al PSC, pensant en ciutat, no pensant precisament amb totes les coses que diu i com tracta moltes vegades a l'oposició el senyor Ricomà, però això és un tema a part, sinó pensant en la ciutat. El senyor Ricomà no va voler parlar, s'ho juga tot com si tingués una majoria absoluta i el que té en aquest cas és una minoria absoluta. I vostè creu que s'han de prorrogar els pressupostos? Creu que s'ha d'arribar a una moció de confiança? Miri, va fer una entrevista ahir al senyor Ricomà al diari Tarragona, i ell deia que no li fa por no tenir pressupostos, que no li fa por anar a pressupostos prorrogats. És la seva decisió. El que sí li puc dir és la responsabilitat de fer uns pressupostos és de l'equip de govern. Mira, el senyor Ballesteros va aprovar pressupostos amb tot quisqui, amb Esquerra, amb el PP, amb Unió, amb Ciutadans. Va aconseguir aprovar pressupostos. Però per això jo li insisteixo i li pregunto, creu que ha d'anar amb una moció de confiança si no aconseguís aprovar els pressupostos? Això és decisió d'ell. És decisió d'ell. Ell juga en aquest paper de víctima, tothom va contra mi... Però Tarragona ha de tenir uns nous pressupostos, creu vostè, per damunt de tot, o no? Els pressupostos... O es poden prorrogar? Li torno a dir, els pressupostos es poden prorrogar. Ell mateix ho diu, com modificatius de crèdit es poden fer. El que és inèdit és un alcalde que en tota la democràcia, mira que hem tingut de tots els colors, aquí a Tarragona, de governs, serà el primer que no ha tingut la capacitat de negociar uns pressupostos, i és perquè no té cap tipus de voluntat negociadora. És... Em sorprèn, i no gratament, veure que un govern que és dels més febles que ha tingut la història de Tarragona en democràcia, a més actua amb una supèrbia que no entenem, sobretot quan té un partit com el socialista que està absolutament predisposat a pensar en la ciutat, a pensar en el benefici de tots. Si ell no té cap inconvenient en anar a pressupostos prorrogats, com ell diu, doncs és el seu problema, no? Si ells s'aclareixen realment i entre la CUP, Junts i Esquerra, que és un poti-poti, i el regidor no adscrit, que abans estava en Comú Podem, volen que parlem seriosament de tot, parlem-ne. Perquè al final, els pressupostos és una part. Aquest govern necessita sempre el suport de la resta. Encara que, per la seva forma d'actuar, sembla que no, encara no ho sap. Diu, parlem-ne. Entenc, doncs, que si s'arribés en l'hipotètiques amb una moció de confiança, el PSC no presentaria, no hauria de presentar un candidat alternatiu a l'alcaldia? Li torno a dir, el de presentar una moció de confiança o no és cosa del senyor Ricomà, li haurà de preguntar. Insisteixo, però aleshores, vostè què faria com a socialista? Jo li torno a dir, la política ficció li deixo per Stephen King.
Sincerament, això, el senyor Ricomà és la persona que vostè l'hauria de preguntar i estic convençut que tindrà l'ocasió. Vostè ha estat alcaldable ja en dues ocasions, el 2015 i el 2019. Serà alcaldable pel PSC el 2023? Potser sóc una mica avorridet amb aquesta resposta, però crec que és que no és el moment. El Partit Socialista farà sí, les... Sí, sí que és el moment, senyor Viñuales. El Partit Socialista ha fet el Congrés Nacional el mes sí. de desembre, ha proclamat Salvador Illa com a president, si em permet l'opinió, jo crec que sí que és el moment, perquè estem a un any i mig de les eleccions, no? Estic a casa seva, vostè pot fer el que consideri. Jo crec que el moment de les primàries arribarà, suposo que serà cap al febrer, cap al març. I vostè es presentarà a les primàries? Jo ara sóc diputat, com vostè ha dit, estic a... té molt enfeinat el Salvador Illa, i jo crec que el que haig de fer és pensar no només en Tarragona a dia d'avui, sinó en tota la província, en tota Catalunya, i en el meu cas concret, en el cas de la justícia, no? Els seus companys de partit parlen de vostè clarament com un dels possibles candidats a les primàries. Veurem. El que sí li puc dir és que al final el que hem de pensar no és el que sigui només bo pel Partit Socialista, sinó el que sigui bo per Tarragona, no? I, bueno, es veurà vostè les primàries. Jo sóc tarragoní. Vostè té ganes de tornar a la política local? Ho ha dit al principi de l'entrevista. Ho ha reconegut sempre, que li agrada el fang de la política municipal. Jo sóc tarragoní. No ho puc evitar. M'estimo la meva ciutat. La meva relació amb Tarragona és quasi bé eròtica. Jo me l'estimo molt, Tarragona, i què vol que li digui? Això és una cosa que és un sentiment, i els sentiments són difícils, no?, d'extirpar, no?, de l'ànima d'una persona. El que sí li dic és que, bueno, que ja arribarà el moment, que tampoc ara és el moment. Tenim un grup municipal que ho està fent molt bé, està fent una posició seriosa, responsable, i el que arribarà, quan arribi el moment de fer primàries i d'escollir candidat o candidata, doncs ja es veurà. El 2019 el PSC va obtenir 7 regidors, 7 escons, igual que Esquerra Republicana, va ser el partit també més votat, encara que no va poder formar govern. Ara aspiren d'alguna manera com a PSC a fagocitar tot el vot de Ciutadans. Vostè va representar en aquell moment, va treure 4 escons. El seu objectiu, l'objectiu del PSC, parlo, és això, assumir tot aquell vot potser desencisat de Ciutadans? Jo crec que el PSC, com un partit transversal i un partit de masses, el que ha d'aspirar és a captar el vot de tothom, i no només, fins i tot, de la gent que es pot considerar socialista. Jo crec que a nivell municipal les dinàmiques de partits són diferents. Jo crec que al final la gent també confia en un projecte, les persones som absolutament irrellevants, les persones passem, però els projectes continuen, no? Jo sempre penso en ciutats com Màlaga, Bilbao o Barcelona, que són ciutats on el projecte ha traspassat els governs, no?, de torn. No és la finalitat capital de Ciutadans, és capital de Ciutadans, capital de tothom, el de tothom, no? Al final, de tarragonins i tarragonines, independentment de qui hagin votat. Els vots se cedeixen sempre. Però no està parlant d'un partit sense ideologia, per dir-ho d'alguna manera. No. Hi ha una... És igual que siguin d'esquerres que de dretes, els votants. Miri, hi ha una cosa que... Per damunt de tot Tarragona? La ideologia del Tarragona crec que és una cosa que tots podem coincidir. Al final, hem d'intentar pensar... Òbviament, nosaltres no podem escapar ni volem escapar a la nostra visió socialista, a la nostra visió socialdemòcrata. Sempre dic el mateix. Jo no hagués pogut estudiar una carrera ni ser advocat si no fos perquè la universitat era pública, si no fos perquè realment existia la possibilitat d'un ascensor social. Vostè creu que un noi de Camp Clar com jo arribaria a ser advocat, a ser diputat del Parlament, si no fos per polítiques socialdemòcrates? Seria impossible. Per tant, nosaltres mai fugirem d'això. El que sí li estic dient a nivell municipal és que creiem que molta gent pot convenir en votar el nostre partit, en votar l'opció del PSC, perquè el projecte de ciutat el seduirà. I això és el que crec realment, i que no ens hem de centrar només en captar vots d'un partit, no. El que hem d'intentar és captar els vots de tots, perquè, com li deia, els vots no són d'Esquerra, del PSC o del PP. Els vots són ciutadans, i els ciutadans cedeixen el vot. I te'l cedeixen a canvi d'un contracte social on tu has de respondre d'alguna manera amb el que vas prometre i el que estàs fent, no? Aquest és el nostre anhel, aquesta és la nostra voluntat. No vol fer públic encara que es presentarà potser a les primàries del PSC com a alcaldable a Tarragona pel 2023, però ja t'he pensat el programa electoral. Quines són les seves prioritats per Tarragona? Però a veure, si jo li estic dient que això arribarà... Però segur que té prioritats, no? Pues la prioritat... Si vostè segueix la política municipal i, sí, i ha estat gairebé 7 anys, 6 anys a l'Ajuntament de Tarragona. Per tant, té claríssimes quines són les prioritats per Tarragona. Mire, sigui o no alcaldable del PSC. Jo li explico el que a mi m'agradaria, no? Tarragona... Però de manera sintètica, eh? Sí, que sintètica. Estem a punt d'acabar. Sí, sí, sintètica, sintètica. Al final, Tarragona
no tenim indústria en el nostre terme municipal, tenim molt poc, ha fet molt poc. No tenim agricultura, no tenim ramaderia, no tenim pesca, no? Tenim pesca, però bueno, al final els pobres ho pateixen molt i a nivell europeu doncs, hi ha el que hi ha. Però hem de pensar què volem ser. Tarragona ha de ser una ciutat de qualitat de vida, una ciutat per viure. Si a mi em preguntessin què és el que m'agradaria fer, de Tarragona és una ciutat on la gent vulgui viure. Tenim a 90 quilòmetres Barcelona. Tenim aeroport, tenim port, tenim de tot. Tenim patrimoni, tenim gastronomia, tenim clima, tenim una ciutat preciosa, tenim una gent la més maca del món. El que m'agradaria és que la gent sigui conscient de que Tarragona és una ciutat de qualitat de vida, una ciutat per viure, una ciutat universitària, de serveis, turística, una ciutat on la gent digui, jo vull viure a Tarragona. Aquesta és la que m'agradaria a mi. Això implica des d'urbanisme, seguretat, jardineria, tot. Però la gran idea, el gran motiu hauria de ser Tarragona, una ciutat per viure. Aquest és el lema que m'agradaria a mi. Doncs ja sembla que tingui el lema de la campanya electoral a un any i mig. Rubén Viñuales, diputat socialista al Parlament de Catalunya. Gràcies per compartir aquest matí aquests minuts amb els oients de Ràdio Ciutat de Tarragona i que vagi molt bé aquest nou curs polític que d'alguna manera avui també comença simbòlicament. Gràcies. A vosaltres. Que vagi molt bé. Rubén Viñuales, avui, com dèiem, diputat del PSC al Parlament, el primer convidat d'aquest 2022 al Bon Dia Tarragona.